Me siento relajado y tranquilo. Me siento como estoy haciendo algún trabajo bien, ¿sabes? És un dels menors internats al Centre de Justícia Juvenil Can Llupià que ha participat en aquest projecte de la Fundació Setba. Dirigits per l'artista Marcelí Antúnez, han posat color als murs que els envolten. A través d'aquesta participació artística treballen l'apoderament, treballen una manera d'expressar-se. L'art pot transformar la societat i això és el que intenta aquest projecte. Té una vessant educativa, lúdica, formativa, de suport cap als joves, diferent, una finestra oberta, altres mitjans, altra manera d'expressar-te. Amb l'èxit a Can Llupià, ara ho portaran també a altres centres. Amb el pinzell a la mà poden treballar la calma o l'estabilitat emocional. També és una feina en equip. Trabajar en equipo es todo para que podamos ayudar uno al otro, ayudar la gente, ¿sabes? Para que nunca falle en alguna vez otra vez como esa, ¿ves? Aquí un dels objectius principals és evitar la reincidència. Des de Justícia expliquen que 7 de cada 10 internats no tornen a cometre delictes, mentre que un 30% sí que ho fa. A Catalunya hi ha 7 centres educatius com aquest. No és només garantir el dret a l'educació, no? Que és el que oferim com a principi bàsic, sinó també tots aquells tractaments i acompanyaments que complementen, diguem-ne, tota la visió integral de la persona. Avui hi ha 190 menors interns en centres de justícia juvenil a Catalunya. Just abans de la pandèmia eren prop de 260.